Child's Play. Tarjetas de memoria. Lletres, números, en son. Aquarium, per aprendre a utilitzar el ratolí, fem cliquem en els peixos. Associació de sols. 8 7 4 1 2 5 9. Aquest joc ve molt bé per a aprendre els números en anglès, per a aprendre a utilitzar el teclat. N'hi ha que pulsar en la tecla del número. 9 4. També repassa els números en anglès. 1 3. Trencaclosques. Associació de sons. Y a tres chocs.